Hola, yo soy Clara. No, yo soy tampoco. A ver si. Hola, yo soy la Natalia. No, soy la Inés. Jo soc l'Emma I jo soc la Valèria. I ara què fem? Música? Val, jo començo. Us parlarem de festivals i concerts del 2025 i de recomanacions de cançons i música en general. Primer tenim el Mad Cool, del 10 al 12 de juliol a Madrid. Amb més de 55 participants, entre ells Olivia Rodrigo i Gracie Abrams. També tindrem el Primavera Sound, del 4 al 8 de juny. Amb artistes principals com Chapel Roan, Sabrina Carpenter o Charlie XCX. Encara que hi ha molts estils musicals per escollir, El que més destacarà als festivals de 2025 és el pop clàssic i el pop rock. A les llistes d'artistes més escoltats també guanyen les nas del pop. si no és per a més, perquè tenen temes com Vampire d'Olivia Rodrigo. Good Luck Babe de Chapel Roan. O Estrella del Rock de Ruslan. Taste de Sabrina Carpenter. Washing Machine Heart de Mitski. O 3 de febrero de Kiara Oliver. Pero Oliver, ¿cuántas sierras porta? Ni idea, pero que a ver. Oliver. ¿No sabes qué ha pasado? Oliver, madre mía.